Companys, companyes, per fi heu acabat les proves. Al darrere queden setmanes, mesos i fins i tot anys d'estudi, de renúncies i de molt d'esforç. I ara arriba el temps de silenci i el temps d'espera. En aquest silenci passen coses. Hi haurà dies que us sentireu invencibles, convençut de que ho heu donat tot. Però d'altres apareixeran els dubtes. I si no ha estat suficient? I si m'he equivocat? Si us està passant això, tranquils, és normal, absolutament normal. Esteu en un moment emocionalment exigent. Heu fet una cosa molt gran, enfrontar-vos a una oposició. I ara la ment busca certeses en un terreny on només hi ha espera i silenci. Un consell, no lluiteu contra el que sentiu. Acolliu les emocions, totes. L'alegria, la por, la incertesa, la ràbia, totes tenen un propòsit, però no deixeu que cap d'elles s'hi quedi a viure. Feu coses que us nodreixin, parleu amb gent que us estima, descanseu, feu esport, sortiu a caminar, escriviu si ho necessiteu. I sobretot, repetiu-vos això, una nota no defineix el meu valor com a docent. No sou un número, sou tot el que heu construït en aquest camí. Constància, compromís, valors i vocació. Presentar-vos a una oposició ja és una victòria. Heu demostrat coratge, disciplina, amor per la vostra professió i pel vostre alumnat. Passi el que passi, ja heu guanyat, independentment dels resultats. I si no és ara, serà més endavant, perquè la persona que sou avui ja està molt més a prop de l'objectiu que quan vau començar aquest camí. Per tant, confieu, respireu i seguiu endavant.